Hola, us proposo un joc. Jo llegiré això, o llegiu vosaltres si voleu, si podeu, amb aquesta gravació, i vosaltres em deixeu aquí uns comentaris dient-me de quan creieu que és aquest text. De quan creieu que és, d'acord? Aviam qui ho endevina. Si no anem amb compte amb els mitjans de comunicació, ens faran odiar els oprimits i estimar els opressors. És possible que pensessis en algun moment que com que allò que reclamaves era just i en correspondència legítim, la policia no et colpejaria i que tard o d'hora les persones que estan al poder se n'adonarien de que les seves polítiques són equivocades i per tant acabarien per rectificar. És possible que pensessis que les agents de l'ordre només pagarien a aquelles que es defensarien amb contundència i que tu, asseguda pacíficament al seu davant, no tenies per què rebre els seus cops, trets ni processos judicials. És possible que pensessis que el teu acomiadament, que et facin fora de casa o que cada dia ens explotin més i més, podries aturar-ho dialogant amb les polítiques que així ho dictaminen. És possible fins i tot que en algun moment pensessis que la policia i les lleis estaven per protegir-te. Però ara ja saps que no és així. Ara ja saps que la policia, els jutges, les lleis estan per protegir els interessos de les més privilegiades. I els seus interessos no són els nostres, sinó al contrari. Potser han calgut masses hòsties, però finalment totes ens hem adonat d'això. Has entès que les lleis no ens protegeixen, sinó que d'alguna manera o altra ens toca defensar-nos d'elles. A algunes ja fa temps que ens fa molta por la policia, algunes ja fa temps que ens fan por i molta les seves lleis, algunes ja fa temps que ens hem adonat de per què serveixen les presons, les porres, les pistoles, les comissaries, en definitiva, l'Estat. I sabem que és juntes que hem de lluitar i defensar-nos per aconseguir una vida que mereixi tal nom. Si encara penses que hi ha formes de lluita que serveixin i que no són il·legals, és perquè aquestes formes encara no molesten prou a l'Estat. Pensa que actualment l'ordenança cívica dona el marc idoni per tal que qualsevol forma de reivindicació pugui ser perseguida. Si encara deixen passar algunes és perquè no els hi molesta suficientment. L'Estat i el capital tolerarà tota acció reivindicativa sempre i quan aquesta no li posi traves a la consecució dels seus projectes. L'Estat ens deixarà sobreviure en pau sempre i quan seguim anant a treballar sense posar objeccions a les lleis del mercat i mentre seguim consumint de forma compulsiva. En el moment en què les nostres reivindicacions siguin molestes i posem traves a la seva expansió, el capital, mitjançant l'Estat, ens mostrarà les seves urpes recordant-nos qui té el legítim monopoli de la violència, qui mana i qui ha d'obeir. Davant d'això, plantejar una dicotomia entre una lluita violenta o pacífica resulta poc encertat, ja que serà l'Estat qui, depenent del que el violenti realment en la consecució dels seus objectius, definirà què és violent i què no, i actuarà en conseqüència. Del que es tracta llavors és de que siguem capaces de veure quines eines ens serviran per fer-nos fortes i enfrontar-nos a l'Estat i al capital en cada moment concret, sabent que qualsevol forma de lluita que sigui efectiva serà il·legalitzada i, en conseqüència, reprimida. 1, 2, 3, responda otra vez. ¿De cuándo es este texto?